Ahir al Laboratori Barberí d'Olot era una festa. Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta acabaven de saber que eren els guanyadors del Pritzker 2017, un prestigiós premi considerat el Nobel de l'arquitectura. Ho celebraven amb el seu equip, persones vingudes d'arreu del món que van arribar a Olot atretes per la feina que es feia en aquest estudi. De la capital de la Garrotxa no coneixien massa res, més enllà que hi havia uns arquitectes que impregnaven els seus dissenys d'una personalitat aclaparadora i estaven cridats a fer història. Ahir el Premi Pritzker reconeixia l'aposta que tres arquitectes van fer per tota una vida. Significa sobretot aquest fet de que diguem, des de qualsevol lloc, si es treballa amb honestedat, passió, jo diria fins i tot amor, pues, pots assolir cotes altes en el camp que et dediquis. No? És la primera vegada que ho donen a tres persones i és un fet singular. De tota manera, per nosaltres, el fet de que sempre hem treballat com plegats, ho trobem com quasi com evident, diem que realment si es reconeix una mica la nostra feina, es havia de reconèixer els tres. No? D'alguna manera, Espanya i Catalunya han aconseguit tres Pritzkers en un mateix any. No? Només hi havia un, que era Rafael Moneo, en l'any 1996, i pues, bueno, ara ja som quatre a Espanya. Les vitrines del Laboratori Barberí hauran de fer lloc a un nou reconeixement, el més important de tots. Rafael Aranda, Carme Pigem i Ramon Vilalta el recolliran el proper 20 de maig a Tòquio. Avui la seva fotografia es troba a les portades dels diaris i amb ells Olot, posada novament al mapa per una fantàstica notícia. Els tres arquitectes garrotxins prefereixen el treball als focus, tot i que avui el Pritzker s'ho val. El prestigiós premi avala una trajectòria dedicada a concentrar la vida de la Terra en les construccions que fan els homes.